Bueno, pues canviem l'ordre i vos havíem anunciat, tenim a Manel Candela, bon dia. Canela, canela, com Manel l'espècie. Candela, bon dia. Bon dia. Bueno, Manel és el responsable de negociació col·lectiva de la Federació de Sanitat i Sectors Sociosanitaris de Comissions Obreres del País Valencià. Ho he dit bé? Correcte, Això bé, correcte. molt bé. Bé, la sanitat pública, sabeu que bueno, pues en estos dies també hi ha una sèrie de mobilitzacions per no donar passos enrere en la situació de la sanitat pública, i en concret estan defensant molt l'atenció primària i la distribució, el problema que n'hi ha amb els departaments de salut. Manel, sempre diguem alguna característica biogràfica i perquè el personal és polític. Manel és natural del Cabanyal, vull dir, va començar a treballar en la Conselleria de Sanitat en l'any 593 com a celador i es va afiliar en Santa Pola. Correcte, sí. Molt bé. El primer destí que vaig tindre com a Molt bé. treballador de la sanitat. Anys més tard vas aprovar la plaça com a tècnic especialista en radiodiagnòstic, val? I des de 2012 és el delegat de Comissions Obreres, primer en la secció sindical de l'Hospital La Fe i des de 2017 en la Federació de Sanitat i Sectors Sociosanitaris. I actualment responsable de negociació col·lectiva i ocupació i coordinació de les seccions sindicals. Ara mos diràs que, en què consisteix això, Bé, no? Bueno, què feu en la Federació de Comissions Obreres de Sanitat i Sectors Sociosanitaris? sí, Contamos. a veure, n'hi ha que distingir perquè moltes vegades diguem sanitat i país que només que es tracta de lo que és la sanitat pública o privada. Els sectors sociosanitaris són tots aquells sectors que no són sanitaris pròpiament dit, però sí que tenen alguna relació amb la sanitat, com són les residències de la tercera edat, públiques, privades i concertades, i altres sectors que no entren dins de lo que és l'atenció directa a la sanitat, però que també... Està correlacionat amb el benestar, Correcte. relacionat amb salut, no? D'alguna Tot el manera. que tenga que veure en la sanitat, en lo que és la salut, en Molt bé, l'ampli molt nom de bé, la paraula. molt bé. I I... com este, i ara en aquest moment quina por n'hi ha o quina preocupació o quina és la situació? Per a dir-ho d'una manera molt senzilla i molt ràpida, ha tornat el PP i han tornat les retallades. Clar. Directament hi ha... Mira, avui, precisament, n'hi ha un ple de les Corts al nostre Parlament en el que es va aprovar un decret llei que va en perjudici tant dels professionals com de l'atenció sanitària a la població, i és la creació dels macrodepartaments sanitaris que va ajuntar, per exemple, tota la província de Castelló serà un macrodepartament en el que un metge, un facultatiu o un personal d'infermeria que calga ser traslladat d'una banda a una altra, més de 100 quilòmetres del seu lloc de residència i del seu lloc de treball habitual, per cobrir un lloc en una altra banda, serà desplaçat sense cap tipus ni d'indemnització ni de res, de compensació de cap tipus, i a més el lloc que deixa buit es quedarà buit. Clar. Perquè si la qüestió és que fan falta professionals, si el lleves d'un lloc per a posar un altre, quedarà sempre un lloc per vestir. Sembla això un poquet estrany perquè quan la salut o la sanitat ha anat avançant és un poquet la proximitat, el conèixer el pacient i de més, i de repente una persona la descontextualitzen, té que veure també de que no fa falta que parle valencià, no? Perquè això no Això importa. millor que no el parle. Quasi millor que no el parle, no vaig a ser que se puga confondre i diguen que són del Cabanyal, per exemple, o coses per l'estil. A part de l'idioma, que és una cosa que este govern, amb els socis que té, els innombrables que té de socis de govern, és una cosa que desprestigia en la pròpia cultura de la nostra terra, o part de la cultura, perquè també tenim zones castellanoparlants i també n'hi ha que reivindicar-les, però que el valencià, que és una llengua pròpia i és l'autòctona, que la desprecien d'aquesta manera, és I innombrable. Però a part... que a més n'hi ha molta gent que per expressar el que li passa té que usar la seva llengua. En totes les zones de la Ribera, la Costera, la Clar. Safor, que en la seva manera de comunicar-se no és el castellà, sinó el valencià. Però a part del despreci a l'idioma propi, és el despreci a lo que és la sanitat Clar. pública. No és que despreci la sanitat, sinó la sanitat pública. De fet, el conseller de Sanitat que hi ha actualment, el senyor Marciano Gómez, és un dels artífexs en la creació de l'Hospital de la Ribera i en la realització de diversos centres concertats o externalitzats de lo que és la sanitat pública. En aquest moment, dels cinc departaments de salut que varen ser externalitzats, només que en queden
dos, uno, en maig tornarà la sanitat pública, que és el departament de Manises, però quedarà el de Vilalopó, que com no s'ha iniciat la reversió, ja diuen que no volen revertir-lo. I vosaltres, com esteu en contacte amb els professionals i demés, perquè n'hi ha una... Això de dir, no, la privada atén millor. Les xifres són escalofriants, que no és aixina, no? Perquè, clar, la privada el que fa és, òbviament, perquè és un negoci, i el que obvia, el primer el negoci, després la salut, no? N'hi hauria que diferenciar dues coses de la privada. Per una banda, és els professionals de la sanitat privada, que són treballadors i treballadores que fan la seva tasca com a professionals sanitaris i que no tenim cap dubte que la fan amb total serietat i consciència del que estan fent, i per una altra banda, que el que és les empreses de sanitat privada, el que volen és un negoci perquè és una empresa. A diferència de la sanitat pública, que és un servei públic a la ciutadania. I la sanitat privada com a negoci, com a tal, el que va fer és abaratar determinades coses, no que van a tractar mal a la gent, tampoc és que vull dir això, però que sí que van a abaratar determinades coses. I de fet, un detall molt xicotet, cada vegada que ha hagut una reversió s'ha tingut que contractar un número de professionals exageradament gran per a cobrir les necessitats i complir les ràtios que hi ha a la sanitat pública. Si no m'equivoque, en l'Hospital de la Ribera, quan es va revertir, es van contractar de manera quasi directa a 600 treballadors d'un dia per un altre. És a dir, 600 treballadors... Vol dir que l'atenció... No vol dir que els treballadors de la privada o sigui de la concessió administrativa ho estiguin fent mal, no, però anaven en una sobrecàrrega de treball tremenda. I això no vol dir tampoc que els treballadors de la pública siguin senyorets, sinó que donem un millor servei a la ciutadania. Sí, i se fa lo que se té que fer i no lo que interessa lo millor a l'empresa com a tal. En aquest sentit, vosaltres esteu molt actius també en altres plataformes, crec que en Agdesa, per exemple, del País Valencià, i n'hi ha en aquests moments, inclús en aquests dies, ens ha plegat un manifest d'Agdesa per la situació esta col·lectiva. Agdesa junta professionals, sindicats, investigadors, experts i ciutadania organitzada també, no? Com està la situació? Bueno, el camp de Comissions Obreres és molt ampli. Primer perquè som un sindicat. Clar. I com a tal sindicat pues, treballem en el que és la defensa dels drets. Un sindicat de classe, evident. Sindicat de classe i feminista. Molt bé. Molt bé. Que quede clar també lo de ser feminista. I és un sindicat que té molts camps oberts. Dins de lo que és la sanitat, el nostre sector, deixem un poquet el soci sanitari, en lo que és la sanitat com a tal, estem per la defensa de la sanitat pública, directa i de gestió directa. És a dir, no només la reversió dels departaments, sinó inclús alguns serveis que dins dels determinats departaments estan externalitzats, el que estem demanant és que siguin nostres. Cuina, manteniment, el magatzems, totes aquestes coses que no existeix, no se coneix, perquè se parla dels serveis de radiodiagnòstic, que tu d'això saps, que sí, eres experta, de més. Varen donar-nos un susto, volen crear una empresa pública per a reintegrar les ressonàncies magnètiques fa un parell d'anys, fins que es van revertir com tocava o com calia, directament. Sí, directament, però sí que és de veres que rumors d'externalitzacions, jo me recordo que fa uns 15 anys o per ahir, o un poc menys, estava el rumor de que volien externalitzar tot el que no fos personal sanitari com a tal, zeladors, personal administratiu. Sí, és que és una manera de voler llevar-se treball, però realment és que tot el que te lleves, la qualitat es nota. No, i aquests rumors no són innocents, perquè n'hi ha grans interessos ahí empresarials, des de les empreses de segurs, que el que volen és augmentar el número de persones, i si se deteriora la pública, pues el que puga, que se pagui un segur privat i demés. El que puga. Com tu has dit, el que puga. Algunes famílies molt conegudes relacionades amb el Partit Popular que tenen grans interessos en el sistema privat. A veure, els interessos de l'empresa privada són legítims en l'empresa privada, clar, perquè estem en un país capitalista, ens agrada o no ens agrada, però sí que és de veres que la sanitat és un servei públic, no és només un negoci, sinó que és un servei públic, i si aquest servei públic es deteriora fins a que arriba un moment, el que passa als Estats Units, que el que no té diners no se pot operar d'un apèndix i es mor, per exemple, o el que no té, o la qualitat...
Mira, fa uns dies hi havia en xarxes socials això d'una persona que parlava de és que és millor tindre un segur privat perquè te poden atendre en qualsevol moment i d'una manera més còmoda. Clar, tu, si tu pagues un segur de 50 euros al mes, tu creus que te van operar d'una hèrnia, te van a fer totes les proves diagnòstiques, te van a fer tot el que calga, vas a tindre una atenció perfecta i meravellosa per 50 euros al mes? És que no cap en cap disculpeu, no cap que per aquests diners pugues tindre la mateixa atenció. I no estic dient que vagin a atendre't malament, eh? No, però que l'atenció no pot ser exactament la mateixa. A mi m'agradaria recalcar que els professionals de necessitat privada són bons professionals. Això que quede ben clar. Bé. Però que l'assistència sanitària pública... Vosaltres, com a sindicat, també ateneu a gent que treballa en la privada o és molt complicat l'afiliació d'una persona a la privada perquè n'hi ha pressió perquè no siguin sindicats? Pues, mira, la majoria absoluta del comitè d'empresa de l'Hospital de la Casa de la Salut és de Comissions Obreres. Molt bé. És a dir, que tenim delegats i delegades. No sé si en este moment estem els primers, però dos sindicats majoritaris fonamental en el que són el conjunt de les residències de la tercera edat públiques i concertades són Comissions Obreres i UGT. És a dir, que ens dediquem a tot, perquè els treballadors me donen igual on siguen. Efectivament. Són treballadors i com a tal tenim que defensar els seus drets i les seues condicions laborals independentment de treballar en la sanitat pública o en el sector públic o en el sector privat. I vosaltres, però, Sí. Com actueu? O sea, quins són els vostres objectius? O què feu generalment si vosaltres aneu a, o ve algun metge a dir m'ha passat això i vosaltres actueu. Vale. A veure, una de les coses diferents de moltes empreses en general al que respecta a la sanitat, per almenys pública i a nivell del nostre territori, el País Valencià, és la xarxa que hi ha d'atenció als treballadors i treballadores. En cada departament de salut tenim una oficina, una secció sindical en la que estan els delegats que s'han elegit per les eleccions sindicals i que estan alliberats de les funcions laborals per atendre a tots els professionals que van a demanar, fonamentalment als afiliats, però un percentatge elevadíssim de persones que no estan afiliades i que de repent li ha sorgit un problema, un dubte o qualsevol tipus de dificultat o de diferència entre el que opina el càrrec intermedi i el que diu la normativa. Una cosa molt, molt senzilla, per exemple, quants dies em toquen per una malaltia d'un familiar? Pues en juny o juliol de l'any passat, va eixir una sèrie de mesures de conciliació i tal, en la que diuen els permisos i això com estaven tassats. Pues l'aplicació, dependent del càrrec intermedi, és infinita i massa allà. Podries aprofitar ara, davant de la pregunta que te fa Juncal, un telèfon de contacte, un correu, una web... El telèfon de contacte de la secció sindical en lo que és la Federació de Sanitat i Sectors Sociosanitaris de Comissions Obreres del País Valencià és el 96 388 88 21 65, que és el telèfon de la secció de la federació, i el correu és sanitat@pv.cco.es. Molt bé, el posarem en la descripció també, i teniu també la pàgina de sanidad.cco.es, que és la web de sanitat, i ahí podeu buscar el País Valencià, que vos dona la informació d'ahir. No? Com se pot afiliar la gent? Conta, el que vulgui afiliar-se o preguntar per les condicions d'afiliació, perquè teniu un espai també, perquè la unió fa la força. Efectivament, mira, mai millor dit. Una manera molt senzilla d'afiliar-se és acostar-se a la secció sindical de cada un dels departaments de salut, que es troben dins dels hospitals grans. Molt bé. Els hospitals públics grans. Els hospitals privats moltes vegades no tenen secció sindical com a tal, però en els públics sí que en cada hospital públic hi ha una secció sindical, i és acostar-se i preguntar. I la informació i tot l'assessorament. De tota manera, en tots els departaments de salut, en els tablers d'anuncis sempre hi ha algun cartell de comissions i va i posa el telèfon dels delegats perquè puguen contactar. Molt bé, pues animeu-se, perquè si no els treballadors no se defensen, no, ningú te defensarà. Te mengen. Jo tenia una pregunta per als que m'estan escoltant, perquè, i a més, un tema que m'ha passat avui. Avui he estat jo en el centre de salut que me correspon,
el metge de capçalera. Atenció primària. Atenció primària. He demanat una sèrie de coses, m'han atès molt bé. Tinc que dir que s'està ajornant l'atenció perquè ara ja costa una setmana des de que crides i demanes cita i de més, però clar, lo al·lucinant és que tinc una operació de catarata de fa 4 anys, 5, no, de fa 5 anys, i ara me tinc que operar de l'altre i he dit, bueno, escolta, ningú m'ha cridat i tinc que revisar perquè ja no me veig bé. I el propi metge diu, bueno, però te demane ara per al centre d'especialitat. Ui, me hizo octubre. Dic, d'ací a octubre tinc que estar jo sense veure. I en octubre t'anirà al centre d'especialitat que t'he d'enviar a l'hospital perquè te facin les proves i veure la intervenció. Què està passant amb les llistes d'espera? És molt difícil d'entendre, perquè després tu vas a un centre de salut i el trobes buit. Clar. I dius, si tarda una setmana per a que em donin la cita per al metge, perquè quan arriba no hi ha ningú, perquè abans de l'any 2020 tu entraves al centre de salut i estava, com ens diuen al meu barri, a parir. Estava ple de gent i ara no trobes a ningú en els centres de salut i tarda molt de temps. Una de les coses que nosaltres hem demanat moltes vegades és un augment de la dotació pressupostària de lo que és la sanitat, dins del pressupost de sanitat, un augment per atenció primària fins al 25% del total. Per què? Perquè és la manera de dotar al centre de salut tant de qüestions materials com de personal, per evitar precisament aquestes coses que dius, no es troba molt bé que un centre de salut estigui buit, me tarda una setmana en donar, els metges estan plens i estan agobiats, sí, i damunt, sí, com no es cobrís a la gent que està, metges, infermeria i la resta del personal, no només, sí, sí, dic, quan dic metges, m'agradaria que m'entendre que és el col·lectiu sanitari. I sí que és de veres que és molt difícil d'entendre. I per què aquests atascos que hi ha, aquests embussos que hi ha en especialitats com oftalmologia, o traumatologia, que són qüestions en les que tots anem a arribar perquè cada vegada són més grans. I que quan aplegues, a més, és que te fa falta. Ahí no n'hi ha això de que un quejica o una persona que s'inventa la malaltia. No. És a dir, que si te fa mal o tens un problema de traumatologia o de vista, és un problema. Pensa que moltes vegades la urgència va per davant de parar-se i analitzar quina és la situació i què és el que es pot fer, perquè moltes vegades no és tant que sí que calen més recursos, però no és tant en els recursos sinó en la bona distribució o en una reestructuració de lo que és el sistema sanitari com a tal. Òbviament hi ha un problema de gestió de qualitat, i també tinc que dir en favor de que l'altre dia la meva parella va rebre una crida del centre especialitat i tenia dos o tres visites per a l'any que ve algunes i les ha adelantat totes. És a dir, algú se té que preocupar d'ajustar el sistema, per lo que dius, perquè dius, a lo millor és que n'hi ha gent que abusa i demana diverses cites, no sabem què és, però no pot ser que l'atenció primària estigui aixina, que en la qual cosa, clar, això sobrecarrega urgències i demés, perquè, clar, al final te dona la solució. És a dir, bueno, escolta, si no me veig, pues m'aniré a urgències i de l'hospital. És que l'atenció primària, que és una gran desconeguda, perquè moltes vegades es pensem que simplement l'ambulatori, que vas, que et dona la recepta, que et dona la baixa si cal, i ja està. Però és que no és només la primera entrada en el sistema sanitari, sinó que és el mecanisme per evitar que llasquen altres coses a sanitat. Si tu fas uns bons programes de salut, juntament amb salut pública, i, per exemple, un programa de diabètic perfecte, que estigui ben estructurat i ben fet en els centres de primària, aquestes persones no es descompensaran i no tindran que acudir a la porta d'urgències. Entonces, estaran millor tractats en menys diners. Perquè l'assistència especialitzada costa molt més. I en una millor salut, sobretot. I en una millor qualitat de vida, en general, per a tota la població. Una de les coses que es podria fer també és augmentar el nombre de professionals, noves qualificacions, noves... Sí, noves especialitats. Noves especialitats, per exemple, la geriatria en atenció primària, dietètica i nutrició en atenció primària. Quants problemes s'evitaríem si hi hagueren dietistes en l'atenció primària? Que és una última de reivindicació del col·legi oficial, perquè més nosaltres col·laborem amb ells. Que compartim perfectament, perquè és una cosa que és molt important, que una bona qualitat alimentària produís una menor quantitat de malalties posteriors. Tenim un nivell... El digestiu, el metge de digestiu està desbordat.
Sí. I a més tenim unes tasses d'obesitat infantil, per exemple, elevadíssimes en els últims anys. Vull dir que... Per això el problema de la tecnologia, moltes vegades, el tindre l'aparatet al costat i sentar-se a veure la tele o a veure l'aparatet en lloc de fer un poquet, jo quan era xicotet, i suposa que tu també, eixíem al carrer a fer-ho tot. A jugar, a pegar-nos, a barallar, a jugar... Sí, te tiraves dos pedres i després entrar a mi en qualsevol, però estaves tot el dia menetjant. I ara és... igual no hi ha aquesta cultura De menetjar-se i educació un poc més. Manel, tenim que anar acabant perquè tenim altres entrevistats i demés. Jo una qüestió també que vos plantejo com a sindicat que treballeu també per el tema de la llengua i tal. Jo avui he fet fotos, he fet diverses vegades ja reclamacions perquè entrar en el centre de salut està ple de cartells fora de qualsevol normativa de senyalèctica, tot pegat, però a més són tot en castellà i a més un to amenaçant. No pot entrar, no se pot entrar con patinete, no se pot usar el mòbil, no vamos a hacer recetas. Dic, jo crec que això, ho dic perquè com a sindicat, nosaltres ho fem com a associació de consumidors i com a ciutadans. Però clar, ens contesten gràcies amablement i demés. Però clar, avui estava l'ascensor, totes les sales d'espera, tot ple de cartells cutres, perquè estan fets cutres, estan fets per... la impressora del centre de salut. Clar, i tots en castellà diuen, escolta, sols els oficials estan en valencià. Dic, perquè això és un insult, però a més és que denigra també per aquest tercermundista quan tenim una salut, com estàveu dient, una sanitat que ja voldrien els americans, nord-americans, tindre-la. Bueno, tots els americans, no, els del nord i els del sud, ja cadascú per una raó ja voldrien tindre. No? Crec que Canadà sí que té una bona sanitat, una bona xarxa de sanitat pública, sí. Però sí que és de veres que n'hi ha una manca de conscienciació social de que el valencià i el castellà tenen que estar al mateix nivell. Ah. I que això és nostre i hem de cuidar, i ha d'estar net, i ha d'estar... Vull dir, que és per tot, no? Bueno, doncs, un plaer estar en tu. Moltes gràcies per la feina que feu dia a dia i per vindre. Moltes gràcies per convidar-nos i estem a la vostra disposició també. Molt bé. Vos enviarem el vídeo que farem i posarem totes les formes de contactar ahí en el vídeo. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies, Manel. Adéu. Adéu.